veïnat? Carai, com mola! Els cotxes surten volant, amb els bots de la carretera. L'alcalde s'ho va mirant quan passa per la vorera. L'escola ben arreglada està, amb pissarres intel·ligents, les portes i parets pintades i molt contenta tota la gent. Benvingut, rei Carnestoltes. Creiem que era hora que tornessis a fer-nos costat. Saps que sempre ens tenen ocupats. Ah, i moltes vegades renyats, entre deures, obligacions i coses i més coses que s'inventen. Ells diuen que tenen les seves raons i que nosaltres ja ho entendrem quan ja no siguem minyons. Però tu, rei Carnestoltes, ja saps que això no serà mai veritat. És per aquesta raó que t'esperem amb delè, ja que cada any ens socorres i ens tornes la il·lusió. Ah, però procura que aquest any ens duri la bona vida. Envia els mestres al fons d'un pou i als pares els expliques que ja n'hi ha prou, d'obligacions i obligacions. El batlle pren-li el poder, que se'n vagi a córrer amunt i ja tornarà la setmana del 3 dijous. Això! Molt bé! I si no la troba, que la busqui. Busca-la! I mentre busqui, mana, mana i mana tu. Oh. I recorda que bé et surti, ja no depèn de tu. Feliç Carnestoltes! Molt bé! Molt bé, molt bé! Cotxufleta meva, em sembla que m'han preguntat que què significa la canalla. La canalla, no, què significa? Ho significa tot! La canalla... No? Hola, Perla Negra! Hola, què tal? Com estàs, Perla? Jo estic molt content de veure els nens una altra vegada perquè també ens veuen i es posen molt feliços i es disfressen i s'ho passen molt i molt i bé i esmorzem i riem i ens ho passem tots pipa. I nosaltres també. I pues això... Ai, la meva cotxufleta... Una nugada de burret està molt enamorada. Bolet. Perquè com que només venim els dies del Carnestoltes, doncs ens trobem molt a faltar. Però aquest any ens podríem quedar a Gironella. No, no, nosaltres ja avisem que aquest any ens quedem aquí tot l'any. Així que qui vulgui venir a fer disbauxa i a fer gresca és tot l'any. Molt ben dit, Perla. Vale. Sí, quedem-se aquí tot l'any. Sí. Però tu, Perla Negra, no facis cap malifeta. No, que jo no, aquest any soc molt bo. Que després surt la bruixa Pepa i ens castiga tots tres. Em va acordar de mi. Tot un any dormint que ens ha fet tenir. Hem estat dormint tot un any. Tu mira quines jagonyes que porto. Home. La gent ha de fer. La gent ha de ballar, ha de riure, ha de saltar. S'ha de disfressar, s'ha de disfressar. Ha de fugar-se de l'avorriment. I ha de fer tot el que no fa la resta de l'any. Entre maliadures, riure i passar-se un pilot de bé, perquè és que si sí, no... Sí, no, i a més, el resta de l'any també s'ha de fugar-se de l'avorriment, perquè l'avorriment és dolent. És molt avorrit. Bona nit, Carnestoltes! Guapos! Thank you.
Aquesta pols màgica té la propietat de parar el temps. Recordeu que ahir us deia que tothom és com és? Doncs em sembla que la perla negra ja torna a portar-ne alguna de cap. Si no, per què no és aquí ballant feliç amb tothom i està mig amagada darrere d'aquells arbres? Què planeges, perla negra? Què busques? Res, res. No m'havia donat compte de que tots ballaven. I s'ho passaven bé. Ara vinc a ballar jo també. Jo. No serveix amb mi. Què esperes fent a dormir a tothom? Ser el rei del Carnestoltes de Gironella. La perla és una figa flor. Jo seré el millor rei. I no t'has adonat que has adormit a tothom menys a la perla? Ostres! I a on és aquell bandar? Perla, on ets? Surt d'on t'hagis amagat. Que tinc una sorpresa. Tinc una sorpresa per tu. Surt. Aquí, és que tenia un pipí i no em podia aguantar més. El tinc jo, el sac. Què pensaves que et deixaria dormir també a la perla? Ell és el rei del Carnestoltes i aquests nens i nenes el volen aquí, però tu també. Ai, perla negra, t'he d'ensenyar moltes coses. De moment, avui a tu ja se t'ha acabat la disbauxa. Au, acompanya'm, que hem de parlar de moltes coses. Perla, m'emporto aquest cap de pardal a veure si el puc fer entrar en raó. Tu ja saps com fer-ho perquè torni la vida i la màgia. Però què ha passat aquí? Menys mal que tot s'arregla amb una cançó. Una cançó? Torna la vida, doncs! Cantem tot! Ballar un altre cop, disfruta un altre cop, ensenyes al costat portal. Ser humà, només un altre cop, net i polit l'encara ensenyà. Presència tindré i d'esport ja em faré, causaré entre els marits el temor. L'encanteri serà un record molt llunyà i per fi seré humà un altre cop. Ser humà un altre cop, som un altre cop, no estareu adormits ja mai més. Un petit cop de mà i agafar la il·lusió, no enxeu i jo ja no és mirar. Em podré moure bé i el nas em rentaré i les aus podré al fi volar.
aquí et pots moure un altre cop. Si ho mou un altre cop, només som altre cop, quan el món ja no sigui ficció. Relaxaré i només ballaré, per la negra mi em posa en tensió. Viuré i d'aquí no em mouré, passar i per fi ser humà un altre cop. Ai, la cuixofleta m'ha tocat la bleda.